En primer lloc i en nom de tota l'organització, donar-vos les gràcies per la vostra presència i també esperar que aquests 3 dies siguin del tot profitosos pel que cadascú busqui. Tot seguit passaré la paraula a l'alcalde de Vic, que inaugurarà aquesta fira de forma oficial, el senyor Josep Maria Vila de Badal, i després podrem escoltar la conferència inaugural a càrrec dels doctors Martí Boada, que ens parlarà de Catalunya, país de boscos sense saber-ho, i el doctor Jordi Bartolí, que ens parlarà de la biomassa forestal, una matèria primera extraordinàriament versàtil. Senyor alcalde, com vulgui. Molt bé, moltes gràcies. Molt bon dia a tothom i benvinguts aquí a la segona edició d'aquesta Fira de Biomassa de Catalunya, tan necessària pel país i des del punt de vista energètic, però sobretot pels nostres boscos. Voldria saludar el doctor Boada i el doctor Bartolí, amic Martí, amic Jordi. Gràcies per estar aquí, em doneu una presidència d'honor increïble. Del valor anar a la meva presència i sobretot en aquesta fira, participar amb vosaltres aquesta inauguració amb els parlaments tan necessaris i tan interessants com és aquest. Hi ha boscos a Catalunya? N'hi ha o no n'hi ha? El tema de l'energia, però el tema també de la qualitat, de la possibilitat, de les grans qualitats que té amb altres productes que podem obtenir de la fusta, que el nostre amic i doctor Bartolí fa anys que treballa i com a amic del bosc li preocupa donar valor a la nostra matèria. Per què Vic fa aquesta fira? Per què Vic fa aquesta fira? Doncs mireu, Vic fa aquesta fira per diferents motius, però el principal és que aquesta ciutat sempre ha tingut consciència de qui és i per què ha de servir en el seu país. Primer en els seus ciutadans, després en el seu país. Vic sempre s'ha dit que vol ser la capital de la muntanya. Vic sempre ha reconegut el seu origen rural i n'està orgullosa. Al contrari de molts temps que això de ser de pagès o ser rural semblava que era una qüestió menor i que podia fer vergonya de ser de pagès o ser ruralista. Vic sempre s'ha sapigut que ve del món rural, del seu entorn, de la gent que la van crear eren pagesos, gent que vivien en aquesta comarca, que van repoblar Catalunya i que van tirar endavant un projecte nacional molt important. I amb aquesta consciència vol liderar aquest rerepaís, aquesta Catalunya interior que en diguem, liderar amb els seus projectes necessaris perquè existeixi, segueixi existint i persisteixi en el temps i en el paisatge. I per tant totes aquestes fires que fem del sector primari, del sector de la muntanya, del sector agrari, són fires que ens interessen i com a Ajuntament hi col·laborem en la poca mesura que podem com a municipi. Les nostres possibilitats com a municipis, les nostres competències, de moment encara són una mica àmplies, sembla que Madrid encara ens els vol reduir més, però mentre no ho faci anirem treballant per el que ens sembla i que puguem fer i nosaltres com a municipi podem aportar centres de debat, llocs de trobada, que són fires, economia pel sector. I amb un mercat del ram, que volem que sigui el dia que es troben els ramaders de Catalunya per parlar entre ells i explicar què fan i què volen fer i com interrelacionar-se entre ells, el de la biomassa vol ser la fira de l'energia forestal, del bosc però com a energia, perquè els forestals i els forestalistes, els treballadors, els propietaris, els enginyers es trobem aquí, interrelacionem entre nosaltres i ens passem experiències i sobretot visió de futur, com puguem tirar endavant els nostres boscos. En Martí farà una conferència que l'explica ell molt bé, jo l'he sentit el seu pensament a casa com a conferència xerrant sobre la taula, que hi ha bosc a Catalunya i sembla una absurditat, no? Si es veu, no? Doncs a Catalunya encara no hi ha bosc. Hi haurà bosc quan la societat reconeixi que té bosc i que se n'ha d'ocupar i que hem de pensar en ell. Que no vol dir donar-li subvencions ni ajudes perquè tiri endavant, no vol dir fer-lo rentable, fer-lo sostenible, aquesta paraula tan moderna i m'agrada més persistent i per tant que puguis viure per si mateix. Per això aportar-li economia. I clarament, l'economia del bosc passa perquè sigui energia. En aquest present i pels anys que ve, el bosc ha de ser energia. Ho hem iniciat fa anys, aquesta petició, els del sector, els que estem aquí. Ho hem iniciat fa molts anys, això és energia, ha de ser biomassa, la biomassa és energia, és bioenergia. Però ens costa explicar-ho, ens costa dir-ho a la gent. I ens trobem avui, ens trobem aquí, aquests dies estarem aquí,
en aquestes conferències que tenen tant èxit, que parlaran de la fusta i després parlaran de les energies on s'han d'aplicar o no es poden aplicar, gent del sector. Però hauríem d'intentar que un any o altre aquí vingués gent escoltant-se a les conferències, gent que no són del sector, gent de la societat, perquè entenguin el que és el bosc, que entenguin què és l'energia forestal i per què pot servir, i sobretot que és energia positiva, que és una energia que té un balanç zero i per tant és renovable i per tant tira endavant el projecte que anem cap a un país menys contaminant i menys contaminat, que això és importantíssim, no? Per tant, jo crec que el repte d'aquestes jornades, Montse, responsable de fires i d'aquesta fira, que et felicito perquè soc bon poc protocolari, no en sé gaire, però ja et felicito per la feina que feu, que és de gran èxit i estem molt contents tot per el que feu. Crec que hauríem d'intentar que aquestes jornades un dia siguin jornades per explicar a Catalunya el que té, el gran valor que té i el que pot arribar a tenir i sobretot que s'hi ha de dedicar molt perquè es mantingui en el temps, no? Els boscos són moltes coses, però formen part de la nostra identitat, del nostre paisatge, del que som. I si més no per això, hem de lluitar per ells i tirar-los endavant. La Fira de Biomassa, doncs, fa el segon any, farem el tercer, el quart, el cinquè, i tirarem endavant aquest projecte segur, entre tots vosaltres i nosaltres, perquè realment el país necessita això i el sector forestal necessita que se l'entengui tal com és. Fins que no sigui així, tindrem dificultats i ens costarà tirar endavant els boscos. Però jo crec que avui és un dia d'esperança i de futur. Tirarem endavant la bioenergia segur, la biomassa segur, perquè ja entenem que és calor, que ja no és llum, perquè si fos llum és un error, és calor i com a calor té molta utilitat. El nostre Ajuntament de Vic ho està experimentant, està fent una bona aplicació de l'energia del bosc, però a més està fent un gran estalvi de diners al nostre Ajuntament, per tant també positiu en la gestió de la ciutat. Res més, moltes gràcies per estar aquí, repeteixo, i ara tinc de passar la paraula primer a l'amic Martí. No us el presentaré perquè tinc aquí el currículum, però sabeu que és un gran expert en boscos, és una persona que té el Premi Global 2000 de la ONU, per tant reconegut arreu del món, el tenim a casa, de vegades no sabem què tenim a casa, i això també és bo saber-ho, persona que ens pot ajudar molt a explicar, perquè és un gran comunicador, això, què és el bosc al resta de la societat. Ell té prestigi personal de ser una persona de ciència, per tant imparcial, i per tant el que diu ell no és de sector, sinó és que més de sector, per tant les seves paraules tenen molt valor, i jo com a alcalde i com a persona del sector forestal li agraeixo des de fa molts anys, tot el que fa per nosaltres i pel seu país. Gràcies, Martí, tens la paraula. Gràcies, alcalde. Alcalde, moltes gràcies per haver-me convidat. Degà, autoritats, companys, companyes, molt content d'estar aquí. Altra cosa és si us en penedireu abans de 10 minuts. Jo crec que, a veure, un apunt biogràfic, que efectivament, doncs, des de la recerca treballem molt a diferents aspectes, però molt especialment la crisi, el canvi global, i des de la universitat i des de diferents plataformes, però biogràficament estic molt content de procedir d'una família de buscarols. El meu avi era carboner sardà de la Cerdanya, la meva àvia va seduir a la meva àvia, que era una bigatana que havia fet una migració laboral de Minyona al Baix Montseny, i el meu pare feia desembosc. Hi ha una part important del meu coneixement, si és que es pot dir així, que no procedeix de les aules acadèmiques estrictament, sinó que procedeix d'aquest coneixement empíric popular, això que a vegades s'ha menys tingut. Jo treballo molt a Llatinoamèrica i els acadèmics treballen molt, és a dir, abans quan estudiem un territori, apliquem efectivament el mètode científic, però sobretot incorporem en les nostres recerques el coneixement diguem-ne dels camperols, el coneixement de les dones, també un paper molt important el coneixement del medi, i dels indígenes, que també efectivament apreciem que no des d'un paternalisme, sinó realment des de la pròpia objectivitat, que el coneixement empíric popular és molt important. Abans l'alcalde deia
la condició de pagès ha estat menys tinguda, o i tant que sí. Jo porto habitualment boina. Avui, per prudència, no l'he portat d'aquí. I clar, és una anomalia que portar boina, perquè s'associa a la boina això, el paleto. Encara en els mitjans de comunicació, com volen fer riure, com volen fer conya, no posen un individu vestit de dissenyador postmodern o un inversor financer o un psicòleg postmodern. Posen la boina de pagès, ja tenim la conya assegurada. És a dir, el sector primari associat a la ignorància. Això és una cosa bàrbara. Jo he estat treballant a Califòrnia i té el mateix estatus un enginyer aeronàutic de Silicon Valley que un forestal que un agricultor. Aquesta cosa de menys tenir, jo recordo, i perdoneu aquest atac de narcisisme, quan anàvem a les primeres discoteques que van aparèixer al país, perquè jo encara havia aconseguit, i perdoneu, aquests apunts ja d'abuelo cebolleta, ja de l'anècdota aquesta, que jo sé que això els joves els bloqueja i potser ens marxaran de la sala, però quan anàvem a la discoteca, si deies que eres pagès, o si deien pagès era el pitjor insult, era un insult. Aquell pagès. Ara si deies que feies segon de filologia macedònica, mare de Déu, les polletes ja es posaven a to. És a dir, hi ha hagut... Això ha estat una anomalia. Això el mateix Chomsky, poca broma. Chomsky, no és l'extrema esquerra de l'estrella de Belgrad, el Chomsky. És l'intel·lectual més citat a dia d'avui. Les seves aportacions en el camp del pensament. Chomsky diu que ja s'abomina el sector primari perquè ve d'una cultura, que no vull provocar un enfrontament, que és essencialment urbana i metropolitana, i que expia els seus pecats ambientals, que són molts. Penseu que un ciutadà de l'àrea metropolitana té un consum diari de 30.000 quilocalories, per tant aquest és un problema molt important. El sistema urbà és un sistema que funciona gràcies a una entrada de matèria i energia que li ve d'allà on sigui, de les nuclears o dels cereals d'Ucraïna, d'allà on sigui, que és bo, que és eficient en quant a terciari, però és un desastre. 24 hores tancant alguna de les 3 o 4 aixetes de pas que sostenen el sistema urbà, 24 hores tancant l'aigua, l'energia, els dònuts, els vàliums, el sistema es desmorona. O sigui, és un sistema que ara amb les Smart Cities es planteja la secundarització de Barcelona, amb la roba 22. Barcelona ha de tornar a poder tenir fàbriques, perquè clar, és un gegant de peus de fang. Per tant, i un país sense primari, alcalde, no podem parlar en absolut de sobirania si no ens acostem a una sobirania alimentària. Si no posem al seu lloc i no fem explotar la barbaritat de la teoria del kiwi, que això ja l'hem explicat per dalt i per baix. Aquesta mundialització que fa que avui hàgim pogut desdejunar amb una taronja de Califòrnia, amb una cirera de Xile o amb un kiwi de Nova Zelanda, sí? Això és una barbaritat en termes d'economia ambiental. És una absoluta barbaritat. Per què? Aquest kiwi, que a mi em transferirà 50 o 60 quilocalories pel meu metabolisme, resulta que haurà costat més de 300 quilocalories el seu procés productiu i el seu desplaçament horitzontal. És una barbaritat, i algú dirà, i a mi què m'importa? Emissions i alerta, perquè el problema més important que té la humanitat en aquests moments, encara que hi hagi incrèduls, és aquest escalfament, que tots aquests moments estem en condicions de saber la temperatura quan ha pujat en els últims 100 anys, estem fent escenaris de futur, però el problema és que no sabem quan el pararem. I aquest és un problema, no he vingut aquí, alcalde, a esverar, però aquest és un problema realment molt i molt notori. Per tant, l'eslow food, la producció propera, la sobirania alimentària són elements que ens han de portar en aquest mite de la sostenibilitat, que suposo que n'heu sentit a parlar. Si no, us ho trobareu hasta la sopa. Tot ha de ser sostenible. Aquest terme, que era un terme exclusiu de la indústria cotillaire fins fa uns 15 anys, la sostenibilitat per aquí, la sostenibilitat per allà, doncs ara tot ha de ser sostenible. Tot.
I sostenible, tot i que hi ha una confusió brutal. Hi ha més de 120 definicions de sostenibilitat a dia d'avui. Per tant, hi ha una torre de Babel no lingüística, sinó conceptual, brutal. Això ja ho havia explicat molt bé Hegel, que la societat que ha tingut situacions de crisi severíssima, el primer problema que topa és aquests desacords, aquest antagonisme, amb el mateix nom dir coses diferents, aquesta distorsió semàntica és la primera dificultat, el primer entorpiment. Però escolteu, la sostenibilitat sense tanta teoria intel·lectual era la que sabien perfectament les nostres àvies. Elles sabien que si volien tenir ous, en el sentit alimentari del terme, esclar, no havien de posar mai la gallina a la cassola. No havien de posar mai la gallina a la cassola. Aquest és el principi de sostenibilitat, aquesta és una metàfora. Si volien tenir ous no podien posar mai la gallina a la cassola, és l'excedent amb el que hem de treballar. Però no, ara posem la gallina, el gall, i sabeu aquella barra travessera, alguns ja l'heu vista, hi ha el galliner que es caracteritza per la quantitat de deposicions que té per centímetre quadrat, doncs fins el pal del galliner fotem a la cassola. Clar, evidentment, per tant, estem en un context d'una crisi, la societat és una via de superació, com a formulació, d'una crisi que no té precedents històrics. I en aquest sentit, sempre em passa el mateix. A la introducció ja em menjo la conferència. Els boscos no estan mai quiets. Catalunya és un país de boscos, i això ho ha apuntat abans l'alcalde, que ni ho sabem. I el primer que segurament s'ha de fer, i amb tota la modèstia volguda, és informar-nos. Estem, tots els sectors, la mateixa universitat, carregada de tòpics, ubicats en el mite de la intocabilitat. El bosc no es pot tocar. És un mite de l'extrema dreta més reaccionària. No es pot tocar. La intocabilitat, el wilderness, tocar un arbre en un discurs urbà, sobretot en els ambients docents, és un atemptat, és un crim, és una cosa absolutament etològica, és de conducta, és una cosa. Altra cosa és, el que no es pot fer és un tret de cuixa cap als boscos sense cap mesura, però avui la ciència forestal, que tenim prou bons forestals, la pròpia ecologia, les ciències ambientals, la química, la física, estan en condicions de poder saber exactament com sap un vaquer, un productor de llet, aquella vaca quants litros li pot donar sense desmogronar-la. Quants litros li pot treure cada dia. I al bosc estem en condicions de saber perfectament per hectàrea, aquell alzinar, aquella fageda, aquella pineda, aquella roureda de martinenc, exactament a l'any quin excedent ens pot donar i d'aquest excedent quina part podem retirar. Per tant, aquesta és la realitat. Els boscos no estan quiets, aquest és un tema que els polítics els inquieta perquè és un tema sobre el qual poden legislar però no poden controlar els llums ni controlar el seu metabolisme. Hi ha una direcció general de metabolisme forestal. Us heu d'aguantar, Josep, us heu d'aguantar una miqueta. El bosc no està aquí, de tal manera que si deixem que actuï només el bosc, les forces inductores biofísiques, els alzinars arribaran al carrer Balmes. És a dir, és quasi bé, perdoneu la metàfora, és una metàfora una mica banal, ja ho sé, però tot sigui per la didàctica. És com la barba en els mascles, el bosc. És a dir, hi ha d'haver els boscos nostres no estan fonamentats, això no és la selva, encara que tinguem la comarca de la selva gironina, però això no és la selva. Per tant, històricament aquests boscos són el resultant són una expressió d'història natural i d'història social, són uns híbrids, i per tant ho hem de fer-ho bé, i per això, i s'ha fet bé històricament, hi ha hagut moments que no, i ara el que us vull és mostrar-vos que efectivament som un país de boscos sense... No, el tens a l'escriptori, Martí. Tinc a baix, no? Sí. El tens a l'escriptori. Que tu passi seu aquí, que te passi ella. Ara? Sí, ja està. No. Aquesta ha d'anar. Aquesta l'has de treure. Aquesta l'has de treure. Aquesta l'has de treure. Clar. I ara
vols ja en presentació, no? Ja està. Doncs molt ràpidament. I quan vols anar ràpid és horrorós. Des del punt de vista divulgatiu, t'entrompassegues, tartamudeges més del que fas habitualment, se t'asseca la boca, és un desastre. Catalunya és un país de boscos sense saber-ho. Cada any es va incorporant, això us ho mostrarem. En aquest moment tenim un 62% del territori que és superfície forestal. Això no vol dir boscos, la superfície de boscos és d'un 40 i escaig, i també s'incorporen tots els altres sistemes de matollars, de pastures, etc. Però això es va incorporant, es va ampliant de manera que aproximadament cada any, ara veurem fins i tot la quantitat d'arbres que es van incorporant. En principi, si deixéssim fer, dit molt ràpidament, cada pagès que tanca barraca, encara que la casa la converteixi en restaurant o que la vengui com a segona residència, cada feixa abandonada, en 20-30 anys dependrà del lloc, allò és bosc, per successió i per resiliència. Per tant, tendeix a expandir-se. Catalunya seria si deixéssim que només actuessin aquestes forces de la natura o biofísiques, Catalunya seria un 90% seria superfície forestal. Llavors hauríem de veure si això és bo o és dolent, és a dir, si això pot ser compatible amb nosaltres. Aquí seria la importància del bosc en termes comparatius. Fixeu-vos bé, jo he asseverat que és un país de boscos sense saber-ho. Estem per damunt dels Estats Units, estem per damunt de Canadà, que està aproximadament no arriba a un 40%, estem per damunt de la Unió Europea, la penúltima versió de la Unió Europea, per damunt de França, que està un 27%, Espanya un 25%, nosaltres estem en un 53%. Aquesta és una dada que és molt desconeguda. No tenim consciència. No podeu pas dir-ho als escandinaus, això, que no tenen consciència, o els austríacs, o els canadencs. Catalunya té també una certa representació, pràcticament dels principals biomes de tota l'Europa occidental. Un 5%, és a dir, Catalunya és rica i diversa en el sentit de biodiversitat. Té un 5% borealpí, que ho trobaríem en paisatges alpins, paisatges escandinaus, a la pròpia taigà. Tenim un 20% de paisatge que és eurosiberià i un 75% que és mediterrani. També una petita nota, l'augment de temperatura també està afectant, és un tema que el toco de pas, hi ha treballs sobretot portats pel company Penyuelas que ja demostren que les brotades de mitjana s'han avançat de mitjana 20 dies en relació a 50 anys enrere, algunes espècies com els fraxinos bastant més, algunes plantes floreixen i fructifiquen 10 dies abans que fa 30 anys. Aquest és un estudi que va tenir molt d'impacte en el Global Change and Biology. Hem demostrat com aquest augment de temperatura i els canvis d'ús fa que, en el cas del Montseny, que és un paisatge que és un bon indicador, o sigui, no és un treball local, sinó que ens permet extrapolar, veiem com el sud va desviant al nord. L'alzinar tendeix molt a poc a colonitzar la fageda i la fageda tendeix a colonitzar la batosa. Aquí veiem exemples d'això, aquesta és una foto de l'any 20, aquesta és dels anys 60 i aquesta és del 2000, i veiem com la fageda ha anat pujant i que es menys està a dalt. Aquesta és una imatge molt innocent que vaig elaborar en un llibre de fa bastants anys que es diu Breu història forestal de Catalunya, i res, això crec que és interessant com a icona. És a dir, la quantitat d'oficis que jo mateix havia vist al bosc. I un bosc, si hi ha una activitat d'apropiació ben feta, doncs hi havia els que feien costals i feixines, i això ho he vist, és a dir, no és una cosa prehistòrica. El bosc ple de gent treballant-hi joiosament, diguem-ne, no com agressors. Hi havia els que feien costals, feixines, amb això, per exemple, al Montseny fornien tota la indústria ceramista de Breda. L'energia bàsica era aquesta. Els buscarols, els talladors, els que arrencaven soques, les soques de bruc, això en la plana de Vic
no és molt comú, però a molts llocs de Catalunya és molt abundant la erica arbòrea, que és una soca molt bona per les pipes. Els quadrejadors, que en aquestes zones del Montseny eren gent de la Garrotxa, de la Vall d'en Bas, que venien a quadrejar... No, els quadrejadors no, perdoneu. Els quadrejadors era la gent que feia els carracs de les bigues i les llàceres que les treballaven al mateix bosc. Els corbaires, que eren la gent que feia les corbes per les rodes de carro. Els formaires, que eren els que feien les formes per fer els esclops, etc. Els cadiraires, etc. O sigui, al bosc hi havia una vintena de professions i per tant ho hem de saber, que aquest mite terciari de no magrejar el bosc, de no entrar-hi, el que s'ha de fer és, això no ha de ser un dret de cuixa caòtic, però que partim d'una realitat històrica i multisecular. Veieu que aquest és un perfil interessant, veiem en verd la superfície en hectàrees de l'any 1000 fins al 2000. Veiem que l'any 1000 estàvem a 1,5 milió i ara estem una mica per damunt del 1,5 milió. Tenim més bosc ara que fa 1000 anys. I aquesta és una dada que normalment és poc coneguda. En èpoques que efectivament havien baixat molt avall, hi havia molta més pastura i molt més sol agrícola. Per espècies, aquí tenim una mica les espècies, el més abundant és l'alzina, seguida del pi blanc i el pi roig. El pi blanc que li diem el pi bord, que el seu arbre més important, bord és el pitjor que es pot dir, no un arbre, sinó qualsevol cosa viva, diguem-ne, que es bellugui, no? Un arbre que és un arbre, o sigui, els arbres no n'hi ha de bons i dolents, podem aplicar criteris econòmics, ecològics, però en principi els arbres són arbres. El pi blanc és un arbre molt interessant, sobretot la seva capacitat que té després d'una pertorbació, de colonitzar i d'afavorir l'entrada de l'alzina i l'entrada del Quercus humilis. Per estat espanyol, el nombre d'arbres, escolteu, tampoc ara no vull aquí plantejar un xovinisme forestal, tampoc no vull que traiem pit, però guanyem per golejada. Estem aproximadament als 800 milions d'arbres. Per causa una mica de llenya al foc. A Madrid estan a 80.000, o sigui, tenim un 1.000% més d'arbres. Alguna cosa... que els prendran a prendre. Els voldran prendre. La incorporació anual és de 30... Anualment s'incorporen uns 30 milions d'arbres nous. Això és molt important. Hi ha un reclutament i una regeneració d'uns 30 milions, dels quals, efectivament, la majoria fracassaran. És a dir, això s'ha d'explicar. Però cada any, és a dir, aquesta idea del bosc, com una cosa que anem perdent bosc, cada any s'incorporen una mitjana de més de 30 milions d'arbres nous. En el procés d'autoclarida i d'autoselecció n'arribarà una fracció petita, diguem-ne, però la capacitat de regenerar, en aquests moments el més important en expansió és el pi blanc i l'alzina. En el cas del Montseny, que és la zona que hem estudiat més, l'alzina ha augmentat en un 30 i pico %. Hem perdut, és a dir, tot el que ha augmentat el bosc, que ha sigut pèrdua de pastures i de conreus, hem tancat 700 masos i hem perdut biodiversitat. Aquesta també és una dada oculta. És una dada oculta. Més bosc, en principi, això s'ha de matisar, però en principi més bosc no vol dir més biodiversitat, que és ara és el gran argument. Més bosc hem perdut, amb tota aquesta colonització de l'alzina, hem guanyat en nombre de gatxos, en nombre de tudons, en nombre de genetes, per dir-ho ràpidament, i en nombre de pits rojos. Queda fatal el plural, el pit roig, no, el pit roig. Però en canvi hem perdut tota la fauna d'ambients oberts. No tenim alàudids, les aloses, els cotolius. Hem perdut una espècie tan comuna i tan bigatana com era la guatlla, que encara que us en deu quedar alguna, però que aquí hi havia la gent especialista en tocar el botet, no en el sentit metafòric, sinó en fer el reclam. Aleshores, si em dieu que voleu escoltar una guatlla em fotreu un problema. És a dir, les espècies de camp obert les hem perdut totes. Recordo fins i tot les metàfores sobre la guatlla en els poetes, el blat segat, el 7x8, que era el cant, imitaven el cant
d'aquest au. Doncs això, hem perdut la gualla, no la mallarenga de Xelles Grogues, l'endemisme pirinenc de no sé, hem perdut la gualla, la losa, el cotoliu, la cogullada del nostre territori, no han desaparegut, diguem-ne, però han anat cap a altres territoris on hi ha més espai agrícola, més espai. Per tant, trampa, quan diem més bosc, més biodiversitat. S'ha d'explicar la presència d'alguns boscos madurs, evidentment, és interessant de tenir-ho com a espai d'experimentació, però més bosc bé vaja, jo crec que ha quedat clar. Això és el que passa quan el pagès se'n va, quan la família abandona, hi ha aquest procés per resiliència i efectivament i per successió ecològica dependrà de la proximitat dels propàguls, del bosc més proper, però en poc temps haurà colonitzat i el país, no des de la nostàlgia i no des de plantejaments reaccionaris, però l'alcalde abans ho deia, hem perdut una cultura també, l'hem ridiculitzat, perquè clar, quan ens marxa aquella família que està en el rerepaís, en realitat el país s'ensorra culturalment amb altres coses. Veiem cementiris, veiem castells, veiem esglésies, veiem masos, i tota una cultura associada molt important. I que ara, i ara acabo, ara sí que acabo, alcalde, quan aquell net d'aquell mas, que el seu pare o el seu avi van dir no vull que passis malament com jo, un sector productiu primari mal vist socialment, políticament incomprès, feina d'escarràs perquè la terra és molt avall, tu vés a estudiar, fes una carrera i hem passat tots. No vull que va. I el noi o la noia ha anat a fer filologia, ha anat a fer química, ha anat a formar-se acadèmicament, però ara no tenen feina. No hi ha feina. Aquí no us dic res de nou, però 60% quasi dels nostres nois i noies formadíssims no tenen feina. I com formulen la possibilitat d'anar al mas o la peça de l'avi i de escolta, faig un plantejament de recuperar i de contribuir a aquest nou país més sostenible, faig una formulació d'agricultura o de ramaderia sostenible o d'activitat forestal de fusta certificada en plans de gestió sostenibles i diu arreglaré el maset aquell de Can Pallofa de Dalt, ara és una ruïna, no ho pot fer-ho. No pot desmuntar. No pot desmuntar aquell bosc, aquella forestació que ha colonitzat les feixes de l'avi. Topa amb una norma feta per una administració sovint distant, gent que ha fet la norma que no sap què és una feixa, que no sap què és la resiliència ni què és Can Pallofa de Dalt. I ara no es pot, és a dir, en un moment de crisi topem amb una norma que s'ha fet, que s'ha elaborat des d'un despatx amb una falta de sensibilitat tremenda. I aquest és un exemple d'una trampa que ens ha fet i que tenim una administració forestal amb bons amics i amb gent molt bona, però també ho hem de poder dir, també amb gent d'ideologia, no de capacitat tècnica, conservacionista, jo soc conservacionista històric, recalcitrant. Hi ha gent a l'administració, amb algunes necessitats de pas, amb uns posicionaments ja no de fer complir la norma, sinó amb una càrrega ideològica que jo ja sé que trepitjo un ull de poll, però bueno, ho hem fet tota la vida això, ja no ve d'un pam. I aquest també és un tema que l'administració ha de ser capaç de fer el que fem la societat, de ser sensibles a la realitat, i a l'acadèmia nosaltres partim d'un principi que és el principi de Bacon. Bacon no en el sentit alimentari o gastronòmic, sinó en el sentit de pensament, del pare de la ciència. Bacon diu, sobretot, l'única manera de progressar és a partir de la crítica. Nosaltres els acadèmics la volem, la crítica. No podem tenir la pell prima. I l'administració sovint és que no té ni pell a vegades amb la crítica. Només podem créixer amb la crítica i amb l'autocrítica. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Martí, com sempre. Ens fas pensar i amb valentia, explicant les coses com penses i com són, compartint-ho totalment.
I tot seguit el doctor Bartolí, l'amic Jordi, que és degà de la Facultat de Ciències de l'Autònoma i químic, que a mi em va... Quan el vaig conèixer em va explicar perquè era la química verda, no? Que és el creador, el defensor i el propulsor d'aquest concepte, que també des de la ciència, el sector de la ciència se'ns pot ajudar en un sector com el nostre, no? I l'utilitat que pot tenir la nostra fusta, els nostres boscos, en aquest cas de molt més valor, i per tant ajuda també a fer-los més rentables, a aplicar economia i gestió. Bé, Jordi, quan vulguis, tens la paraula per explicar-nos ja com evoluciona aquest sector. Gràcies. Bé, moltes gràcies, alcalde, Martí, amic Martí, autoritats, representants del Consell Comarcal, de diferents ajuntaments d'aquí, també del Centre Tecnològic, tots els que han contribuït a fer aquesta meravellosa realitat de la segona Fira de la Biomassa. Jo l'any passat vaig venir i aquest any, doncs, bueno, si això segueix així, realment, vull dir, és esperançador, no? Vull dir, o sigui, tot això. Bé, ja sé que parlar darrere del Martí doncs, té les seves inconvenients, no? Vull dir, és molt difícil, diguem-ne, anar al mateix to i no decepcionar una miqueta respecte al que diré, però bueno, com som molt amics i m'ha passat més d'una vegada, doncs ja està, endavant i comencem. Bé, per començar per això sí que començo amb aquesta idea, no? Vull dir, o sigui, que tant a l'alcalde com a l'amic Martí l'han dit molt, aquesta importància que tenim que té el país de potenciar el sector primari. Si alguna cosa ens ha de fer sortir de la crisi realment, com si diguéssim, és en el moment en què el sector primari, diguem-ne, té moltíssim a dir. En aquest cas, doncs, per descomptat, el sector forestal, el sector agroforestal, o sigui, cada vegada també el que hi havia aquell antagonisme una miqueta entre el pagès i el forestal, crec que com tot evoluciona cap a aquestes coses que són els que donen les màximes solucions als problemes, aquestes coses mixtes, aquestes coses híbrides, i per tant, vull dir, o sigui, temes com cultius energètics o temes com el forestry farming, doncs que s'està parlant que és aquest tipus d'agricultura que s'assembla més a lo que és el bosc, vull dir, és a dir, que amb molt poca intervenció realment tens rendiments doncs realment molt bons sense necessitat de posar-hi tanta energia, tant d'adob per tenir els mateixos resultats. Vull dir, o sigui, són tendències que a diferents llocs van evolucionant i que ens poden ajudar a aquesta idea importantíssima que és, com a país, de potenciar el nostre sector primari i de valorar els recursos que tenim. Vull dir, o sigui, aquesta idea que el Martí ha exposat molt i que, de fet, a mi ha estat el fil conductor de per què he anat evolucionant com a químic clàssic i acadèmic a altres coses en què penso que poden ajudar a valorar el que tenim. Aquesta és la idea d'aquesta conferència. A continuació de nosaltres parlaran de mobilització de l'estella forestal, els forestals Oliva, de l'estella forestal per a usos tèrmics, Famades, Societat Limitada, la producció al mercat del pèl·let de fusta, Enerbio, fantàstic. Tots són processos que van en la bona direcció, processos de densificació, tot sempre implica tots aquests processos de densificació, des de la mobilització, que ja és una densificació, vull dir, ja la tens molt més localitzada, diguem-ne, la fusta, fins a la utilització amb usos tèrmics i a la producció, amb una miqueta més d'elaboració, d'aquest mercat importantíssim del pèl·let. Bé, per tant, és important valorar la biomassa com a font de matèria primera i energia. Fonamentalment, primer començaré per l'energia, per després també pensar i apuntar aquesta també utilització com a font de matèria primera. És importantíssim millorar els usos tradicionals, afavorint el consum de fusta per la construcció d'immobles. Tenim el fenomen IKEA, jo crec que el tenim, allà a Sabadell tenim una
l'establiment IKEA més gran, em sembla, de tot l'Estat, i no sé si de tot Europa, quasi, perquè allò és una bèstia. Vull dir, o sigui, bé, doncs amb aquesta gent doncs, o t'enfrontes i és molt difícil o pactes. Jo l'altre dia vaig sentir que hi ha alguns representants del tèxtil ja han pactat, com si diguéssim, que part del que construeixen, doncs, del que distribueixen i produeixen, doncs ja es faci des d'aquí. Jo crec que aquest és el camí, vull dir, o sigui, encara que sàpiga molt de greu, vull dir, però només, també una anècdota personal, això ho he après molt del Martí i tal, però tenia que canviar doncs, una part d'una habitació allà a Sabadell, precisament, que ho hem vist durant tota la setmana. El cap de setmana estic a Vilassar, que és d'allà on vaig néixer, però... I, esclar, si compares preus, és que és quasi impossible, no? Finalment, com si diguéssim, buscant, trobes un fuster que quasi s'acosta i tal, i és molt millor i és molt més de qualitat. Bé, doncs, per ideologia una miqueta, però també per convenciment, doncs finalment ho han fet. Però, esclar, si no hi pares temps i si no busques, és que, esclar, és quasi... Bé, doncs, jo crec que, esclar, que s'ha d'intentar, com si diguéssim, doncs... que la indústria, diguem-ne, del bosc, la indústria de la fusta, de la construcció i dels mobles, doncs també tingui en compte això i siguem intel·ligents i puguem arribar a acords que ens afavoreixin. Després, altres usos del bosc, per exemple, aquest, i l'altre important, que aquí té un exponent importantíssim, que és, evidentment, cremar la fusta, la llenya, les telles, el pèl·let, amb calderes particulars, industrials o infraestructures públiques. Fantàstic, vull dir, és el camí que hem de fer. Respecte a l'any passat, jo aquí ara mateix ja he vist una caldera d'uns rendiments extraordinaris. S'han fet passos importantíssims a tots els nivells, vull dir, o sigui, a nivell petit, a nivell mitjà, a nivell gran, ja industrials, ja determinades indústries ja es poden plantejar l'alternativa d'utilitzar la biomassa per les seves necessitats energètiques. Això va fantàstic de cara als nous plantejaments energètics, que és acostar-te al màxim a ser autosuficient, a tenir en tot cas xarxes que es connectin en contra d'aquesta idea, doncs jo crec que ja és antiquada, d'aquestes grans infraestructures distribuïdes que ens porten l'energia. Vull dir, o sigui que llavors depens absolutament d'aquests grans monopolis i del que ells decideixin. Jo penso que una part important, diguem-ne, del país, doncs, i la possibilitat i la viabilitat va per aquesta també, diguem-ne, dret a decidir respecte a l'energia que utilitzem. Vull dir, o sigui, també és important la producció industrial d'energia tèrmica amb això que es diu els district heatings, però esclar, aquí hem anat tard. Això s'havia de fer abans. Una vegada hem construït i amb uns altres criteris, doncs és molt difícil, una vegada està construït, introduir-hi aquest concepte, que podria anar bé. Per tant, com si diguéssim, hi poso dugassars, vull dir, sí, hem arribat tard una miqueta amb això. I després, la producció d'energia elèctrica, doncs jo penso que també hi poso una, no està malament, evidentment, vull dir, com si diguéssim, s'hi ajuda a mobilitzar, però problemes logístics, problemes també, diguem-ne, de distribució, problemes també amb els territoris en els quals això s'ha de posar, i per què anirem a fer electricitat quan tothom una miqueta està bastant convençut que tenim el doble de capacitat productiva de la que en certa forma necessitem, però en tot cas, vull dir, no és una altra cosa, vull dir, en lloc de deixar-ho i pensar, doncs, o aquesta actitud, diguem-ne, que el millor que es pot fer amb el bosc és no tocar-ho i llavors que es cremi tot amb aquests grans incendis, doncs per descomptat tot el que ajudi a mobilitzar està bé, però jo crec que el que aquí hi ha, que és aquesta primera part, diguem-ne, que és més local, més lligada al territori i que dona molt més de feina en el conjunt i fixa gent en el territori, és molt més important, que és el que tenim aquí en aquesta fira. Bé, altres processos de transformació de la biomassa en energia, vull dir, o sigui, ràpidament, no són tots, n'hi ha encara més, però hi ha aquests processos termoquímics, dels quals la combustió directa, és un cas important i és molt important que
que ho tinguem en compte i cada vegada sigui més utilitzat, però també hi ha altres conceptes, vull dir que en aquest jo serà el que hi faré una miqueta més d'èmfasi, senzillament perquè és amb el que hi hem treballat més des de la universitat, des de la meva universitat, des del Departament de Química, des de la Universitat Autònoma de Barcelona, que és amb aquesta piròlisi de baixa, mitjana i alta temperatura, però sense oblidar també, diguem-ne, la gasificació, que llavors de vegades és un concepte que va lligat una miqueta a la piròlisi, amb una mica d'aire, una mica d'oxigen o aigua, per transformar en gas energètic, que és el més semblant al gas natural. Vull dir, o sigui, això és molt semblant al gas natural, als resultats d'aquests processos de gasificació. Però també hi ha processos bioquímics des del bioetanol, però esclar, això allà on te va bé és a Brasil. Esclar, vull dir, o sigui, allà les condicions són òptimes per fabricar bioetanol i el 50% ja de la combustible que consumeixen és aquest. Transformar-ho a altres llocs, com per exemple als Estats Units i tal, ja és molt difícil i a més funciona, diguem-ne, a base de subvencions. Llavors és una altra cosa, ja és, diguem-ne, l'autosuficiència energètica, té políticament aquest sentit, però evidentment a altres llocs també, vull dir, a Suècia, per exemple, també el bioetanol lligat amb la gasolina, que és bioetanol 20, 30, 40 per la quantitat de barreja, i és també significatiu, vull dir, o sigui, però a cada lloc i també depenent una miqueta de la història, doncs aquestes coses poden ser importants. Digestions anaeròbies, biogàs, per descomptat, és un procés bioquímic també important per fabricar això, per fabricar biogàs energètic, i després nous camps que s'obren, com els de les algues, per fabricar bioetanol, biodièsel, també són aspectes de processos bioquímics interessants. I l'altre tradicional, que és el biodièsel, que és només, aquesta sí que és una reacció química tradicional, coneguda i tal, que és senzillament fer un èster entre un oli d'una cadena de C16, C18, un oli de palma o una cosa d'aquestes, li afegeixes un alcohol, el metanol normalment, que és el més barat, i tens, diguem-ne, un biodièsel, que és el que utilitzem també aquí, en barreges, per descomptat també, però totes aquestes són possibilitats que existeixen. Aleshores, el que jo explicaré ara aquí és els nous usos de la biomassa forestal, centrant-me bastant en el tema de la piròlisi, en què no es crema, s'escalfa, i que pot servir per producció d'energia tèrmica o també bioelèctrica, en el sentit però també molt lligat a aquest concepte de no grans instal·lacions, sinó, diguem-ne, instal·lacions petites i mitjanes lligades al territori, que treballen en xarxa, etc. I que, a més, pot donar pas en aquests biocombustibles de segona generació o també productes químics, aquest concepte nou també de biorefineria, que ens ajuden i que ens poden fer sinergies amb aquesta idea de coneixement, apreci, cura, posar en valor un sector, aquest sector primari, molt lligat a la cosa forestal, que no ha de desaparèixer, és impossible. Si desapareix bona part, diguem-ne, de les nostres possibilitats i de les nostres aspiracions, quedaran molt minvades si no som capaços de posar en valor això que tenim, vull dir, o sigui, aquests boscos que tenim. Bé, ràpidament, vull dir, o sigui, l'escalfor de la biomassa, no el cremar, és l'absència d'oxigen, sempre posta aquestes tres fases, gas, bioil, la fase líquida, que és el que s'assembla més al petroli, i el biochar, que és el que s'assembla més al carbó vegetal, el carbó de carbonera, que és el que estem acostumats, com l'alcalde ha dit, que és aquest tipus d'energia que és neutre, evidentment, perquè del que es treu, en tot cas, si en traiem energia de totes tres fases, doncs queda un balanç zero. Si a més aquesta part la deixem o bé en el propi bosc o bé en altres llocs, diguem-ne, de remediació o de lligat a l'agro, a la cosa, diguem-ne, agrícola i tal, i tot això, pot servir també com per segrest de carboni, per tant seria inclús un tipus d'energia negatiu amb CO2. Vull dir, o sigui, té aquesta característica, i a altres llocs això s'ha estudiat molt i també és un tema interessant. Ja hi ha tecnologies disponibles actualment amb això, a escala semi-industrial, diferents reactors i tecnologies disponibles. El País Basc també, evidentment, lligat a problemes, diguem-ne,
d'això, també identitaris i de sentit de dir, bueno, doncs què tenim, també ho apreciem, doncs hi ha una planta pilot molt maca, o sigui, sobre aquests temes, i també una mica més modesta, això també ho he de dir, en la Universitat Autònoma de Barcelona també tenim plantes ja pilots demostratives una miqueta d'aquests temes. En tot cas, la piròlisi sempre fa aquestes 3 fases i depenent de la temperatura i del temps de reacció, doncs una fase és la més abundant, a baixes temperatures el char, seria les carboneres del segle XXI, mitjana temperatura el bioil, que seria el petroli Beaujolais, aquest material, diguem-ne, amb grans possibilitats de fer pràcticament el mateix que en fem i en traiem del petroli, i el tema de la gasificació, que també és important, diguem-ne, per també competir amb el gas natural, que tampoc en tenim aquí, i per tant també és d'importació i depenem també dels fluxes i dels problemes polítics i econòmics diguem-ne del nostre entorn. Bé, poca cosa de química, només em sembla que és l'única que poso, diguem-ne, amb estructura i tal, però sí que la biomassa forestal, també l'agrícola, vull dir, o sigui, però parlem absolutament de la biomassa, més de la biomassa forestal, doncs, clar, té aquests 3 components sempre. La cel·lulosa, que són cadenes lineals, aquí es veu una darrere l'altra, són el sucre, vull dir, o sigui, el sucre és la glucosa, però 2 glucoses, doncs aquesta unitat d'aquestes, cada una d'aquestes seria, diguem, la glucosa, o 2 unitats d'aquesta és el que ens mengem cada dia, que són la sacarosa. Vull dir, o sigui, doncs el polisacàrid són aquestes cadenes lineals, són un component sempre el majoritari de la biomassa forestal, que al trencar-se, clar, el que surt és, doncs, clar, ja es pot veure que aquí surt un alcohol, CH3OH, sortiria CH2OH, CH3OH, aquí podria sortir doncs, un aldehid, una acetona com a conseqüència d'això. Esclar, si ho escalfem i trenquem aquests enllaços, surten diversitat de productes d'això, no? De la hemicel·lulosa no és una cadena lineal, sinó que és la que uneix una miqueta la cel·lulosa amb la lignina i per tant són cadenes ramificades que permeten per una part enganxar-se amb la part de la cel·lulosa i per l'altra part també amb la part llenyosa i són més flexibles, perquè són cadenes ramificades i tal, però ja es veu clarament a l'escalfar els diferents trossos que surten, que és el que trobem a l'escalfar. I per descomptat, amb la lignina el que trobem és, esclar, per això com si haguéssim, la lignina és la que més dona el carbó vegetal, és la part que més dona el carbó vegetal, que són aquestes estructures fenòliques més unides que quedaran amb estructures, diguem-ne, de 2, 3, 4, que són el que s'acosta més al que coneixem com el carbó vegetal. Però l'avantatge és que tenen aquests 3 components, sempre són això amb diferents proporcions i són absolutament versàtils en quant a font de matèria primera per obtenir diferents coses. Alguns avantatges de la piròlisi de la biomassa, aquesta energia neutra, pot ser també embornal, es poden utilitzar també altres biomasses, disminueix sempre el volum i augment de la densitat energètica en aquesta idea de lo que he dit, de l'estella, del pellet, densificació, augment de densitat, reduir volum, per tant facilitat també d'emmagatzemar, etc. I permet això, vull dir, tenir sòlids i líquids fàcilment transportables i desacoplables de la seva utilització i matèria primera per obtenir biorefineria, això també en parlarem una miqueta, lligat amb el que també ha dit tant l'alcalde com el Martí, lligat a la tradició, vull dir, això tampoc és una cosa que sigui fora de la nostra tradició. A Montseny hi havia carboneres en què es feia carbó vegetal que servia per a l'energia i quitrà, que era una matèria primera, per exemple, per calafatar barcos o per altres coses, però no és tampoc una cosa diferent d'una tradició llarga lligada al bosc, a obtenir energia i matèria primera i, per descomptats, derivados forestales, que el seu nom ja ho indica, que va ser durant molts anys, diguem-ne, el fornidor de matèria primera per la indústria química durant molts anys. Vull dir, fins que, evidentment,
quan el petroli es va posar a $2 al barril, això ho va enfonsar tot. Esclar, vull dir, sí, no hi havia manera de competir, però en aquest any, recordo que últimament, em sembla que ho he mirat avui, em sembla que estava a 120, i que quan jo vaig dir fa uns quants anys en el Congrés que estava a 60 en aquells moments i tal, de que ens haurem d'acostumar a que el petroli estarà a 100 com a mínim, si no més, en aquell moment hi havia gent que va dir que es va posar a riure i tal, i tot això i tal, doncs ja ens hem acostumat ara, i ara no passa res, ja tots estem acostumats a que estigui 120 pujant. Vull dir, o sigui, aquesta és la realitat. Doncs, esclar, la piròlisi ens pot permetre d'aquest carbó vegetal anar una miqueta a fer un pellet plus, un pellet que tingui, o barrejar amb el pellet també per donar-li més energia, també es pot utilitzar com a embornal de CO2, aquest petroli com a energia tèrmica i elèctrica, aquest petroli millorat a l'upgrading, lligat a nous conceptes com nanociències i nanotecnologia, ens pot permetre, a partir d'aquesta matèria primera, que la podem tenir nosaltres, perquè és que ho tenim aquí al costat, el que ho pot permetre, doncs anar a combustibles de segona generació utilitzant tècniques noves i de nanociències i nanotecnologies. M'emparo aquí una miqueta? No, si no em diran que... Ràpidament, ja estic acabant, ja ho diré una miqueta després al final. Aquesta prioritat d'aplicació, clar, estem aquí i això és importantíssim, i això ja està consolidat. Combustibles industrials, estella, pellet per calderes, forns industrials, que també podrien servir per district heatings, és importantíssim, però hem d'anar pujant en aquests aspectes, perquè tenim, si aquesta base està consolidada, tot això ens donarà valor afegit i tot això servirà, en certa forma, per potenciar el sector. És aquesta idea que voldria, amb aquest temps que he dit, de transmetre que és una matèria primera extraordinàriament versàtil i que pot servir per moltíssimes coses. Llavors, lligat a aquest concepte de biorefineria, que sempre tenen dues entrades, la plataforma bioquímica, que és allò d'hidròlisis i tal, etc. i la plataforma termoquímica, però que ho trobarem aviat, vull dir, o sigui, això pot estar descentralitzat i pot estar distribuït a través del territori. I ara amb l'última, que aplicacions per tot tipus d'indústria, i no estic parlant, diguem-ne, d'un futur llunyà i tal, no. Vull dir, o sigui, ja hi ha projectes europeus de refineries i projectes demostratius de biorefineries. El que passa és que, esclar, aquí, i ara sí que parlo més d'estat, perquè és clar que ens representa a nivell europeu, doncs també estem tocant el fluviol, vull dir, esperant que altres ho facin i després comprar la tecnologia, que pagar els royalties, etc. Vull dir, una miqueta és això, però en canvi estaríem en disposició perquè tenim la matèria primera, o part de la matèria primera, per pensar una altra cosa. I ara l'últim una miqueta és això de nanociències i nanotecnologies. Permeteu-me també que, com a degà de la Facultat de Ciències, també vengui una miqueta, això s'ha d'aprofitar amb aquest auditori, amb aquest molt d'auditori. La Universitat Autònoma de Barcelona és l'única universitat en tot l'Estat que té un graduat, un grau en nanociències i nanotecnologies. I per una conjunció astral, perquè aquestes coses, de vegades, si es vol, no es logra, doncs s'ha donat la casualitat que en el conjunt de l'Autònoma, però també en el conjunt de l'àrea metropolitana de Barcelona, per tant, per descomptat a la UPC i a la UE, també és important aquesta nova branca del coneixement, però en el conjunt de l'Autònoma s'ha donat la casualitat que 3 centres, el Centre Nacional de Microelectrònica, l'Institut, l'ICMAP, l'Institut de Ciència de Materials, i l'ICN2, l'Institut Català de la Nanotecnologia, estiguin a tocar. Vull dir, aquests 3 centres estan un a 50 metres de l'altre i tot això està a 50 metres de la Facultat de Ciències de l'Autònoma. Això ha donat la possibilitat, diguem-ne, de tenir, vull dir, o sigui, un nucli, diguem-ne, extraordinari en aquesta nova possibilitat. Llavors, com lliga amb això, amb el que nosaltres estàvem dient? Doncs el bioil, i amb això acabo, doncs té massa aigua, s'ha de fer una millora, té massa aigua, però per mètodes, diguem-ne, de nanociències, això són nanopartícules que tenen enzims, que s'està virant o s'està investigant com es pot transformar aquest excés d'aigua en hidrogen per hidrogenar els components del bioil, hidrogenar aquests components que són massa oxigenats, aquests àcids, aquests aldehids, i transformar-los en hidrocarburs CH4, o sigui, semblants en el metall,
i també ajuntar els àcids i els alcohols aquí per allargar les cadenes i fer coses que s'acostin en els combustibles de segona generació a partir del que tenim i a partir del coneixement. I amb això una miqueta acabo. Gràcies. Moltes gràcies, doctor, per l'explicació. Jo tinc d'acabar perquè em sembla que anem tard. La gent d'organització es posa nerviosos, haurien de relaxar-se perquè quan es diuen coses importants el temps no té importància, l'important és el que es diu i el que ha de sortir d'aquí. Jo, només per acabar, breument, diu-se que el sector existeix, ens ho han dit, som importants, el doctor Bada ens ha dit que som importants, que existim i que a més som necessaris, i el doctor Pardí ens ha dit que estem a l'inici d'un gran futur d'alta tecnologia, de ciència, que no és tornar enrere. A la biomassa no és anar 50 anys enrere, és anar endavant, és anar a una tecnologia d'alt nivell, d'alts rendiments i amb grans possibilitats. Per tant, els boscos són necessaris, però són un gran valor que tenim al país. I això ho hem de reivindicar nosaltres. Nosaltres som sector i som nosaltres que hem de reivindicar. Els polítics, els de l'administració, que tenim aquí molts responsables, de tota mena, des del local fins a del país o l'Estat o l'europea, també han de fer l'esforç d'ajuda en aquest sector a donar-li mitjans perquè es desenvolupi. I tot aquí a Catalunya, perquè recuperem el que havíem estat, un país més equilibrat i més viu en l'interior, a la part de muntanya dels nostres boscos. La denúncia que jo comparteixo i he fet també junt amb en Martí, de que les normatives no deixen desenvolupar de vegades el que necessita el país, en aquest cas el nostre sector és claríssim. La normativa que ha creat les diferents administracions, tant de la Generalitat com de les diputacions, que aquí tinc representants de les diputacions, aprofito per dir-los que ja n'hem parlat i molts estan d'acord, a vegades priven i van en contra del que necessita el nostre país, la persistència dels nostres boscos i la recuperació del gran paisatge que teníem nosaltres a casa nostra antigament. Bé, res més. Parlarem de totes maneres exclusivament i especialment de la biomassa. Aquests dies hi parlarem i farem una fira de biomassa, perquè és el camí que ens donarà sortida a tot aquest problema ambiental que tenim a casa nostra. Estic segur que tindrem molta feina, tindrem bons resultats i l'any que ve, encara amb més gent, amb més espais, farem la tercera jornada, segur, la tercera fira de biomassa de Catalunya per apoyar, per trobar-nos, per ajuntar aquest sector que crec que té molt futur a casa nostra i donarà molta feina a tothom. Moltes gràcies, bona fira a tothom, bones jornades i fins l'any que ve. Thank you.